Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors consellers, bon dia a tothom. Per a mi és un honor participar en una eventualitat tan transcendent i alhora tan simbòlica en relació a la història de Mallorca. No hi ha cap poble d'Europa, cap nació, que tingui una commemoració tan antiga del seu fet fundacional i pocs que disposin d'un acte de naixement tan precisa. Per dir-ho ras i curt, sabem el dia que va deixar d'existir Mallorca i va néixer Mallorca. Per descomptat que la història de Mallorca no comença el 1229, perquè hi ha passats successius, sempre interromputs, abans de la conquesta jaumina, però no són el que ha produït la societat mallorquina contemporània, hereva directa de la intervenció cristiana en aquelles fins aleshores illes orientals de l'Àndalus. Alguns autors nostàlgics han suposat que en la història de les Balears hi hauria quelcom perpètuament balear, transversal, supervivent a tots els dominis i a totes les èpoques d'ençà dels temps remots dels que algú ha anomenat nuestros arcanos tabaiòticos. Però no hi ha tal història. La conquesta significà un trencament dràstic en tots els altres passats i, de manera concreta, en l'immediat passat mallorquí, de Mallorca, de la Mallorca musulmana. Aquells musulmans derrotats, morts i esclavitzats no són els nostres avantpassats directes. Els ascendents dels actuals mallorquins no poden ser al-Murtada o Mubashir, els governants de la taifa illenca abans de l'arribada dels almoràvits, ni els Banu Ganilla, que sobrevingueren després. No només per la qüestió genètica, allò que diuen la sang, sinó perquè aquell és tot un altre món, començant per la llengua i la religió, continuant pel sistema de valors i l'organització social i familiar, seguint pel codi identitari i acabant per la manera de vestir, de menjar o d'anomenar-se. Un món que amb l'arribada dels colons d'origen majoritàriament català, o sigui, dels nostres ancestres més immediats, els que portaren la llengua i els llinatges, entre moltes més coses, es va enfonsar irremeiablement i va desaparèixer per sempre més. La commemoració del 31 de desembre se celebra des de l'endemà passat de la conquesta. El 1286, el cronista empordanès Ramon Muntaner, que era a Mallorca, hi va assistir i en parla. És la primera notícia que en tenim i que permet referir-nos-hi com la festa nacional més antiga d'Europa, tal com la va caracteritzar el doctor Antoni Ignasi Alomà en un llibre ben documentat que porta aquest títol, publicat el 1998. El mateix any, precisament, que el doctor Antoni Quintana va publicar un altre estudi important sobre la matèria, la festa de l'estendard, cultura i cerimonial a Mallorca, segles XIV-XIX. Són, a hores d'ara, els dos treballs de referència sobre la qüestió. Cap dels dos autors, en consta, no ha estat consultat a l'hora de dictaminar sobre la festa, com tampoc la universitat, una circumstància, si més no, anòmala. Pot ser perquè, en aquest punt, hom ha descendit de la història a la política. Ha estat dit més de 2 vegades que la festa de l'estendard té un caràcter exclusivament ciutadà. És un error, antic i reiterat, que qui treballa amb materials exactes i certeses bibliogràfiques ha de desmentir. L'epicentre de la celebració era, efectivament, i lògicament, a la ciutat. Ho era i ho és. Però també hi participaven els pobles. No puc allargar-me en les referències, però n'exposaré algunes del tot concloents. L'abans esmentat Ramon Muntaner fa al·lusió, cito literalment, a totes les misses que es canten en aquell dia per la ciutat i per tota l'illa. El primer historiador del regne, Joan Vinimelis, al segle XVI, quan descrivia la festa, indicava que es col·locava l'estendard després que, cito, el maestro de Guaita hagués saludado en nombre de toda la isla el retrato del dicho señor conquistador. El doctor Antoni Mas
un altre historiador d'acreditada solvència, fa pocs anys va donar a conèixer el cas d'un conflicte entre jurats i canonges el 1655. Aquests volien desestabilitzar la festa, que és, deien els jurats al rei, el día más festivo de este reino, no de esta ciudad. La fiesta de vuestra majestad y del reino. Fa esta ciutat i regne solemne festa i processó, etc. Per això no té sentit celebrar una diada substitutòria el 12 de setembre, substitutòria. Sí que en té, i ho vull deixar clar, rememorar qualsevol episodi que dignifiqui la nostra història, com va ser l'època dels reis de Mallorca. Però no suplantar la diada, compartida i multisecular per una diada de concepció recent i connotada. Encara que temps enrere la festa de l'estendard celebrava la victòria de l'host de Jaume I sobre l'amorisme, el sentit actual de la festa no ha de ser commemorar, ja no celebrar, un fet bèl·lic, enormement destructiu, sinó tot el contrari, vindicar aquells altres mallorquins, els mallorquins, de la nostra història, malmenats i silenciats per una historiografia patriòtica hostil que els veia com uns intrusos inoportuns que havien interromput momentàniament el camí cap a la unitat, diguem-ne, nacional, com a representants d'una cosa, la irrupció de l'islam a Espanya, que no hauria d'haver passat mai. Bé, Espanya aquí, entre cometes, perquè aleshores encara no existia. I denunciar les pràctiques violentes, és el sentit de la festa, les del passat i les d'avui. Però alhora, el 31 de desembre, ha de servir per recordar els nostres orígens. Nosaltres som aquí, ara mateix, per mort de la conquesta. Això és així. És la història. Encara que sentir-ho pugui resultar malagradós a certa gent, per motius que no se'ns escapen. Si no, seríem uns altres. O no seríem. Reivindicar els vençuts i al mateix temps saber-nos descendents dels vencedors no és incompatible. Tot el contrari. Significa tenir una visió integradora, una cosa molt necessària en una societat com la mallorquina, l'actual, en la qual la integració massa vegades, perquè amagar-ho, fa aigua. No commemorar l'efemèride o fer-ne una vocació restringida, excloent respecte a una part forana mallorquina que també s'hi sentia representada, significa excloure una vegada més aquells altres mallorquins. És també una mostra de segregació. Moltes gràcies.